Entre els elfs del bosc, una nena pèl-roja creixia en un poblet. Una jove elfa que gaudia d'aprendre els costums familiars. Ella i la seva àvia dedicaven els dies a sanar els ferits i ajudar els necessitats. Però la guerra no perdona ni tan sols a la gent noble. Aquell poble va ser arrasat, saquejat fins l'últim racó, completament destruït. Aquella noia, la Irina, va tenir la sort de no ser allà quan va passar tot. Però malauradament, ja no quedava res. Va emprendre el seu viatge, lluny de la terra que l'havia vist créixer. Va consagrar-se com a clergue del déu Rao, déu de la pau i la calma. I no va perdre els seus costums, sanant els malalts i ajudant els necessitats. Fins que un dia va ser capturada per un grup de Drow. Benvinguda al grup, a Irina. I ara, a dormir.